Abans de començar, hem pensat en passar-vos un parell de vídeos de curta durada per presentar una mica doncs, les dues vessants o els dos fets importants que volem destacar al llarg d'aquestes opinions, al llarg d'aquesta taula rodona. Així doncs, que ara per començar passarem aquests vídeos i després us presentarem els nostres ponents i les presentacions que vindran després. A Terra Alta vivim 11.430 persones. A la comarca hi ha 148 molins com estos. Amb el 0,14% de la població de Catalunya, la Terra Alta genera el 25% de l'energia eòlica a casa nostra. Ara volen 15 noves centrals. Amb 96 nous molins. Massificar amb energies renovables mai no serà sostenible. Les centrals eòliques no han generat riquesa al territori. No han dinamitzat les economies locals. No han generat llocs de treball. Les centrals eòliques només donen feina al 0,3% del total de la població ocupada de la comarca. Però 1.200 famílies vivim de la terra i el vi. La Terra Alta és paisatge i agricultura. El ferro no forma part del nostre horitzó. La Terra Alta també és vinya i és vi. Volem més serments al vent i no més pales volant. A la Terra Alta embotellem territori, no energia. No a la massificació eòlica. No a la massificació eòlica. No a la massificació eòlica. A la Terra Alta les paraules no se'ls emporta el vent. Volem que aquesta terra crie raïms i no molins. Molt bé. Doncs perfecte, moltíssimes gràcies. Jo crec que aquests dos vídeos tenim enfocada una mica al temari del que parlarem avui i tot seguit us passo la paraula al president, Josep Oliveres, que farà la presentació dels diferents ponents. Bé, bona tarda a tothom. Aquest acte d'avui, aquest debat, és un acte que es fa a petició d'un soci. Hi va haver un soci que va escriure i va fer veure la conveniència, com a conseqüència de que els periòdics, la premsa, la televisió estava començant a parlar d'aquest tema, de que es fes un debat aquí. I la Junta ho vam creure convenient i encara que hi ha un altre acte programat ja, que era pel dia 26 de maig, vam buscar que poguéssim disposar del Zoom i poguéssim disposar de quatre persones que realment sapiguessin de què va això, que haguessin treballat el tema de les energies alternatives i veure
els conflictes que hi poden haver i a la problemàtica que genera. En part, tota aquesta situació nova, ja n'hi havia hagut una de forta per allà als anys 90, doncs està relacionat amb el decret llei del 16-2019 sobre mesures urgents per a l'emergència climàtica i l'impuls de les energies alternatives. I, naturalment, a partir d'aquest decret, doncs es generen tota una quantitat important de peticions ben fonamentades, però altres no gens ben fonamentades. Jo estic en una comissió d'urbanisme i es va presentar una en què afecta el parc a dues comarques, el Baix Camp i el Priorat, i realment l'estudi tècnic, econòmic, etc., era el mateix que ja havíem presentat l'any 2001 i no havien retocat cap dada, de tal manera que perquè us dongueu compte com actuen alguna d'aquestes societats, l'anàlisi del vent només hi havia una sola rosa dels vents que feia per un any. Realment totes les dades era de riure, es va d'entrada desestimar si no refeien totalment la petició. Però això vol dir que en un moment en què surt unes lleis o hi ha unes expectatives d'aquest, de negoci o de benefici, hi ha una sèrie de gent, algunes ja dic amb molt més fonament o intenció organització, que es llencen a intentar treure uns beneficis i provoquen doncs, un conflicte. El conflicte no és pas una cosa de per si dolenta o malèvola. El tema és com es resolen els conflictes. Llavors, aquest tema que creiem que és molt interessant perquè afecta el paisatge, afecta a la forma de viure de la gent, doncs ens ha portat a muntar aquesta taula i tenim aquí doncs, el Joan López Redondo, el Xavier Martín Uceda, el López Redondo és de la Universitat Autònoma de Barcelona, treballa a l'àrea metropolitana de Barcelona, el Martín Uceda és de la de Girona, el Sergi Saladia Gil de la Rovira i Virgili, i el Pep Sales, de la Universitat Politècnica de Catalunya i el de la Universitat de Lleida, encara que ara està ocupat per una altra, en una altra funció. Una breu presentació de cada un d'ells, doncs del Joan López Redondo, ja he dit que és geògraf, doctor en geografia, i ocupat càrrecs de responsabilitat a l'Institut d'Estudis Territorials i a l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona. Té un postgrau, dos postgraus i té una sèrie de publicacions que són interessants sobre la petjada territorial de la generació d'electricitat i té unes altres relacionades amb un treball que poder alguns dels que ens estan escoltant els coneixen, que és aquell treball sobre la lluminositat nocturna que va dirigir, va coordinar el Guillaume Nebo i que es va fer amb el Jordi Martín i el Joan Xeca sobre energia i forma urbana, el creixement de les ciutats europees sobre la base de la lluminositat nocturna, és un dels treballs. Després un altre, que és el que van col·laborar i el que va dirigir el Guillaume Nebo, que feia referència aquí a Espanya. També ha treballat en el pla director urbanístic de l'àrea metropolitana de Barcelona. Que és interessant, i ell no m'estim més en el currículum, o ho podeu veure per internet, es pot veure els currículums, però té un currículum a làmines d'informació territorial, que és molt interessant algunes d'aquestes làmines, i que n'hi ha sobre una d'autoconsum fotovoltaic a Catalunya, una altra d'enllumenat públic i densitat residencial, el preu de l'electricitat a Espanya i Unió Europea i efectes de la Covid-19 sobre el consum energètic a Espanya. Us recomano doncs, que si voleu saber més, doncs us mireu aquestes làmines que formen part estan agregades en el seu currículum. De Javier Martín, ja he dit que era de la Universitat de Girona, també ha estat doncs, per l'estranger doncs, ampliant estudis i, per tant, això ho ha portat a altres països com Alemanya, Portugal, Itàlia i Finlàndia. I ha treballat bàsicament amb dues coses bàsiques. Una d'elles ha estat sobretot el tema transfronterer, que és un dels temes i dels grups de treball de recerca que hi ha a la Universitat de Girona. També he treballat sobre el tren d'alta velocitat i darrerament ha estat amb el Oriol Porcel i la Maria Torres treballant amb un,
amb un estudi coordinat per Joan Vicente i l'Amita Castanyer sobre la proposta de criteris per l'ubicació d'instal·lacions de producció d'energia renovable solar en sòl no urbanitzable a la província de Girona. I per això l'hem convocat que ens ho expliqui. També he de dir que en un llibre de propera aparició, que és una geografia, una nova de geografia de Catalunya post-Covid, ell té un article, junt amb l'Amita Castanyer, sobre Barcelona, Catalunya, un múltiple atzucat geopolític. El Sergi Saladier, és de la meva universitat, de la Rovira i Virgili, i ell bàsicament s'ha dedicat a treballar tot l'aspecte dels parcs eòlics, entre altres qüestions, i el paisatge. Són temes fonamentals del paisatge. Doncs, va ser la persona que va treballar més amb el catàleg del paisatge del Camp de Tarragona, també en el de les Terres de l'Ebre, i té una sèrie d'articles sobre el paisatge o sobre el tema de l'energia alternativa relacionada sobretot amb el vent, no pas amb les plaques solars. Finalment, el Pep Sales, ell és enginyer agrònom. Els altres, tant en Sergi com el Javier Martín o el Joan López, són del món de la geografia, encara que alguns d'ells tenen màster en d'altres temes, com el de Sergi Saladier, que el té sobre qüestions d'urbanisme i de paisatge. En Pep Sales és doctor per la Universitat Politècnica de Catalunya amb una tesi sobre la transició energètica i he dit abans que també ha estat professor tant de la Politècnica com de la Universitat de Lleida. Té un premi en el seu currículum que m'ha fet molta gràcia, és el Premi Gent per Canviar el Món. Això ja m'agradaria un premi d'aquest tipus, el títol, escolta, Premi per Canviar el Món, que és un premi que dona el Col·legi d'Enginyers Agrònoms de Catalunya. És una persona que, a més, com a enginyer té patents i en el sector de l'energia solar i fotovoltaica ha estat fundador d'una start-up sobre Enerbyte, per estalvi energètic. Ha estat director del Congrés de Xarxes Intel·ligents Rurals, o de Rural Smart Grid Congrés, i en fi, ha participat en moltes comissions, la Comissió Nacional sobre Escenaris de Transició Energètica, del Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible de Catalunya, i actualment ocupa un càrrec de conseller a la Comissió Nacional de los Mercados i de la Competència. Jo no... En fi, si trobareu moltes més dades a través d'internet, però crec que són quatre persones que quadren perfectament en aquest debat. Començarà la seva exposició al Joan López, parlant d'aspectes més generals d'aquest tema que ell ha estudiat de la transició energètica, de l'energia, i després anirà actuant el Javier Martín, el Sergi Saladier i finalment en Pep Sales. I llavors s'obrirà un debat i també aprofito per comunicar als que ens estan escoltant dos temes. Un, que la Societat Catalana de Geografia agraeix en primer lloc a ells que hagin volgut intervenir en aquest debat. En segon lloc, fer saber que ens en tenim ja a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya les dues importants donacions que en alguna altra vegada vaig comentar que n'hi havia un en càmit, en Lluís Casasses, els seus papers de geografia estan ja a l'Institut Cartogràfic, van fer la donació a la societat i nosaltres ho hem transferit a l'Institut, i l'Horatio Capel, tota la col·lecció de cartes, té una gran quantitat de correspondència amb geògrafs de diferents països, doncs també, i d'aquí a Espanya, està dipositada ara a la Biblioteca del Cartogràfic. I també comunicar-vos que el 26 de maig dimecres hi haurà una altra conferència de la Joana Maria Pujades, que és de la Universitat Oberta de Catalunya i també del Centre d'Estudis Demogràfics de la Universitat Autònoma, sobre família i mobilitat social durant la industrialització a Catalunya dels segles XIX i XX. I serà, sens dubte, interessant perquè presentarà un algoritme que ens han utilitzat per lectura automàtica de manuscrits. I res més, ja cedeixo directament la paraula al Joan López.
Gràcies també per la publicitat d'algunes d'aquestes làmines d'informació que deies. Avui us n'ensenyaré algunes de les que parlen específicament del tema que ens ocupa. I bé, a mi em vau demanar, diguem-ne, que fes aquesta mena de sessió introductòria de plantejament, diguem-ne, de quin és l'estat de la transició energètica avui a Catalunya. Jo miraré, basaré la meva intervenció principalment en dades, no? I miraré de ser el més objectiu possible, no? Una cosa que sempre és difícil de ser objectiu, no? Però miraré de posar sobre la taula tots els elements que fan, que crec que poden anar amb aquest debat des de tots els punts de vista. I en tot cas, al final, si em dóna temps, doncs ja faré alguna valoració de tipus més personal. Si us sembla bé, tinc una presentació, miro de compartir pantalla, però vaig molt ràpidament. Jo, evidentment, no m'hi puc estar de fer un primer recordatori de què és això de la transició energètica. Crec que entre tots els que estem aquí ja prou que ho sabem, no? I tenim una idea prou clara de què és, no? Però deixeu-me dir, això únicament a títol de recordatori, que es tracta d'això, d'un canvi de energètic, no? Un canvi en la manera en què consumim i produïm aquesta energia, no? I que afecta el consum, en tant que provocarà o està provocant ja un estalvi en l'increment i a l'eficiència energètica, i aquest ús de l'electricitat com a energia secundària, no? Que substituirà els carburants fòssils i els derivats. I pel que fa al subministrament, bàsicament vol dir això, una utilització de fonts renovables que substitueixen els recursos fòssils per obtenir aquesta electricitat, i aquest nou model que se'n diu de generació distribuïda, no? Que apropa, diguem-ne, els punts de subministrament al consumidor, no? Per tal de minimitzar l'impacte de les infraestructures i d'acostar aquesta generació, diguem-ne, al consum final. Per què remarco aquests punts? Perquè aquest nou model energètic segueix uns patrons territorials que són totalment diferents dels de l'anterior, no? I crec que aquest és el tema que ens ocupa avui, i mirarem de mirar fins a quin punt, doncs, hi podem intervenir. Bé. De quina manera s'està produint aquesta transició energètica avui dia a Catalunya? Tenim, diguem-ne, aquests parcs eòlics i aquests aerogeneradors. Es tracta, com dèiem, d'aquestes ocupacions, diguem-ne, del territori, com la que veiem aquí a la Ribera d'Ebre, no? I dèiem, ocupen extensions prou considerables que, si es comparem ara, diguem-ne, com en aquest cas la Vila de Flix, no? I que en altres ocasions, diguem-ne, com en aquest cas de les Garrigues, potser no tenen extensions tan grans, però sí que tenen aquesta forma d'ocupació del territori en forma, diguem-ne, de partícula. Es tracta, en aquest cas, doncs, aquestes parcs fotovoltaics que, com dèiem, ocupen en l'actualitat aquestes 650 hectàrees aproximadament. Això és més o menys el que tenim, com dèiem, l'actualitat. I ja en aquests moments la Generalitat de Catalunya ja ha declarat com a viables una sèrie de projectes, tant de parcs eòlics com fotovoltaics, no? Que representaran un increment de 459 aerogeneradors més, que se sumaran als 811 que tenim en l'actualitat, i que representen també una ocupació de 2.586 hectàrees més pel que fa als parcs solars i fotovoltaics. Aquests són els que ja tenim aprovats o declarats com a viables en l'actualitat. Multiplicaríem, per tant, per 4 l'extensió ocupada en l'actualitat. A més d'aquests, es troben en tramitació tota una altra sèrie de projectes, 271 aerogeneradors més i més de 4.000 noves hectàrees, diguem-ne, per generar energia a partir de les plaques fotovoltaiques. En total, doncs, ja sense comptar també els projectes que s'han declarat no viables, que també n'hi ha, en total, doncs, representaria això: 1.541 aerogeneradors, és a dir, el doble dels que tenim a l'actualitat, i a més ja són d'unes dimensions i una potència molt superior als que estem acostumats, i aquesta extensió de més de 100.000 hectàrees, que per tant multiplicaria
per més de 10 la superfície ocupada en l'actualitat pels horts solars i fotovoltaics. Al costat, diguem-ne, d'aquest model, tenim aquest altre model d'autoconsum. L'autoconsum a Catalunya, avui dia, que és pràcticament la seva totalitat de tipus fotovoltaic, tenim gairebé 9.000 instal·lacions d'autoconsum fotovoltaics i que ocupen, diguem-ne, el territori d'una manera més proporcional, diguem-ne, a la distribució de la població. No? Sí que és cert que si comparem, diguem-ne, per la densitat de la població, doncs ja veiem que les àrees urbanes, les més densament poblades, doncs, evidentment, tenen una major densitat d'instal·lacions per habitant. Això és normal, també, pel tipus d'edificacions que tenen. És més complicat de trobar-la en aquests teixits, no? Però representen un model diferent al de l'ocupació extensiva del territori que hem vist abans. És un model que hem vist aquestes imatges ja anteriorment, no? Representa un canvi des de l'ocupació dels espais agraris i dels espais forestals a l'ocupació dels terrats, tant els industrials o les taulades dels habitatges. I pel que fa a l'energia eòlica, doncs d'aquesta construcció de grans aerogeneradors que, evidentment, doncs, tendeixen a buscar les carenes de les muntanyes, aquests altres minigeneradors que es poden encabir en els edificis o en els habitatges on vivim. Clar, a veure, aquest segon model, deixeu-me dir així, desperta les simpaties, no?, de la major part de la població. No? Jo m'incloc en aquesta major part de la població. No? Per què? Doncs perquè té un molt menor impacte ambiental, perquè té un menor impacte sobre el paisatge, perquè té un menor impacte sobre les activitats agràries, perquè costa més la generació, diguem-ne, els punts de consum, i això tenia en compte com es reparteix la població, doncs ja ens està parlant d'un major equilibri en la distribució d'aquesta instal·lació sobre el territori i, en definitiva, perquè enmarca la transició energètica en una transició ecològica més àmplia. De vegades, o molt sovint, es parla de transició energètica sense atendre, doncs, realment que està inclosa en aquesta transició ecològica que inclou altres factors. Bé, jo podria acabar dient que aquest és el model, diguem-ne, a seguir, però jo crec que segurament no estaria posant sobre la taula quin és el gran problema. No? Quina és la gran dificultat a la que ens enfrontem a l'actualitat. No? I és que amb aquest segon model, diguem-ne, d'autoconsum, no serem capaços, diguem-ne, de satisfer les demandes d'energia que tindrà, diguem-ne, aquest model 100% renovable. I que molt segurament, diguem-ne, caldrà recórrer a altres tipus d'instal·lacions, de grans instal·lacions, que són les grans consumidores de sol. Bé, de quina quantitat de sol estem parlant? Jo, a veure, a mi m'agradaria disposar d'alguna figura de planificació que hagués quantificat les necessitats, diguem-ne, d'energia, que hagués localitzat aquestes instal·lacions de generació d'energia sobre el territori, però, malauradament, doncs, a hores d'ara no la tenim. No? Jo el treball més curós, diguem-ne, que he trobat fins al moment és aquest de la Duerfurro, aquesta aproximació a un model energètic sostenible per Catalunya. És un llibre del 2016. Fa uns anys va treure un segon volum que matisa algunes de les dades, però a mi és el que crec que ens pot donar una idea més aproximada de quines són aquestes necessitats de territori de la transició energètica. Què ens diu el Forró? No? Ell ens parla de que passarem d'aquest consum, diguem-ne, d'energia actual, d'aproximadament 222.000 gigawatts hora cada any,
no? Que és el que serveix per satisfer una demanda de gairebé 100.000 gigawatts hora any. Evidentment, no tota l'energia primària que consumim es transforma en energia final, hi ha unes pèrdues i això és el que provoca aquesta diferència. Doncs passarem a una demanda de 78.000 gigawatts any, gràcies doncs, als increments d'eficiència i gràcies també a l'estalvi. No? I això també doncs, requerirà una captació d'energia primària bastant menor, d'aquests 144.000 gigawatts hora any. No? També menor, si us fixeu, és més sensible a la disminució de l'energia primària que de cada consum final, no? Entre altres motius, perquè la transició energètica doncs, portarà uns itineraris energètics també més eficients. Com captarem aquesta energia? Bé, el Forró ens parla de tres grans formes, diguem, en què captarem aquesta energia. La primera és aquesta d'autogeneració, diu-li, o autoconsum. Bàsicament, les imatges que hem vist abans de plaques fotovoltaiques a les taulades dels edificis, dels habitatges, diguem, dels terrats. Una segona manera, diguem-ne, de captar aquesta energia, que és a partir de les instal·lacions acoplades a la xarxa elèctrica de distribució. Estem parlant aquí, doncs, ja d'uns parcs fotovoltaics i eòlics d'unes certes dimensions i que servirien, diguem-ne, per compensar allà on no pugui arribar a l'autoconsum del bloc anterior, no? És a dir, ja sabem que no tots els teixits residencials o les àrees d'activitat poden satisfer la seva pròpia energia i, per tant, requeriran aquests recursos provinents d'altres indrets. I, finalment, el que anomena les instal·lacions directament acoplades a la xarxa elèctrica de transport. No? Les grans instal·lacions fotovoltaiques i eòliques, també els embassaments de generació d'electricitat, etcètera, etcètera. Que això doncs, servirà, diguem-ne, per satisfer la demanda de grans consumidors, dels ferrocarrils, de les grans empreses i, sobretot, per alimentar allò que en diem el vector hidrogen. No? Aquest vector hidrogen que ha de servir, entre altres coses, diguem-ne, com a magatzem per suplir les mancances, per suplir o per superar les oscil·lacions, diguem-ne, en la generació d'energia que provoquen les fonts renovables. En total, són aquests 144.000 gigawatt-hora que podem captar i que el Forró doncs, quantifica territorialment, no? Amb aquesta extensió. Diu, per aconseguir aquest model 100% renovable a Catalunya ens caldran gairebé 74.000 hectàrees. 82 de les quals correspondrien a el que és l'autogeneració. Aquestes són pràcticament residuals, en tant que hem vist que és un tipus d'instal·lacions que s'instal·len teulades, que s'instal·len en terrats. Hi ha algunes plantes de biomassa, etc., que pràcticament no cal ni comptar-les perquè ja formen part del model actual. El segon tipus d'instal·lació, aquestes acoplades a la xarxa elèctrica de distribució i ocupen un espai bastant més considerable, són aquestes 7.600 hectàrees. Diuen Forró, aquestes sí que podrien ocupar, diguem-ne, també algunes teulades, alguns terrats, diguem-ne, de grans plantes d'equipaments, alguns sòls urbanitzables, aquests espais intersticials entre les grans infraestructures de transport, fins i tot part d'aquests sistemes ferroviari o fins i tot el viari. I això sí, el tercer bloc, que és el que comporta un consum de sòl molt més gran, 66.200 hectàrees, que aquest sí que ja hauria d'ocupar altres espais, espais agraris, espais forestals, etc. No? Són, en total, si volguéssim ser optimistes comptant la manera en què instal·laríem les instal·lacions dels dos blocs primers, doncs són 66.200 hectàrees les que necessitaríem ocupar de territori d'aquests sòls que dèiem de valor agrari i de valor de l'or forestal.
No? Crec que tots els que estem aquí doncs, tenim una idea clara de, del que vol dir aquestes, aquestes dades. 66.000 hectàrees és un territori més gran que tota l'àrea metropolitana de Barcelona. I això seria, diguem-ne, els requeriments de parlar per aquesta transició energètica. No? Jo, en aquest sentit, crec que un procés d'aquesta magnitud requereix, en qualsevol cas, alguna mena de planificació. No, no es pot fer projecte a projecte. No? I requereix. Jo havia preparat també uns apunts sobre com hauria de ser aquesta planificació. Crec que vaig ja una mica just de temps. En tot cas, ho deixo per quan comencem el debat a la taula rodona. Doncs passem la paraula al següent ponent, que és, en principi, Javier Martín, de la Universitat de Girona, tal com ho tinc aquí. Endavant, Javier, quan vulguis. Sí, comparteixo. Aviam, confirmeu-me que es veu bé la presentació. Bé, moltes gràcies primer a les paraules introductòries i gràcies també per convidar-nos a explicar aquesta proposta de criteris que hem redactat des de l'ORG. Per tant, jo sóc aquí un portaveu d'un grup de persones que hem estat durant uns mesos reflexionant sobre com introduir aquests nous elements en el paisatge, no? Les instal·lacions de producció d'energies renovables. Per tant, faré una breu presentació del que ha sigut la redacció d'aquest document i algunes de les propostes i conclusions principals que hem arribat, no? Efectivament, ens trobem, com ja ha comentat en Joan, doncs bé, en un moment de canvi accelerat per la introducció molt ràpida de nous elements i de noves instal·lacions de producció d'energies renovables, no? Especialment a partir doncs, de l'aprovació del Decret Llei 16/2019, en què es vol afavorir aquesta acceleració, aquest canvi en la producció d'energies renovables. No? I, efectivament, doncs bé, el mapa que tots més o menys ja podem començar a intuir, que bé, ens va delimitant com van apareixent cada cop més taques pel nostre país en projectes i propostes de noves instal·lacions d'energies renovables. I és en aquest context en què, bé, doncs, quan vàrem començar amb aquest estudi, doncs bé, vàrem haver de llegir, no?, quina era la situació i el context en general. I bé, ens vam trobar en què, efectivament, la Generalitat de Catalunya doncs, vol i està i vol impulsar la producció a partir del decret del 2019, però que sembla que, efectivament, hi ha una normativa més o menys àmplia que genera que des de l'escala local es trobin faltats d'eines, d'instruments per gestionar la implantació d'algunes d'aquestes instal·lacions. Instal·lacions, per tant, que en molts casos ocupen o han d'ocupar sòls doncs bé, que tenen un valor paisatgístic molt important, un valor que va en contra de la preservació d'alguns dels valors dels nostres paisatges. I, per tant, molts pobles es troben, o molts municipis es troben, amb aquesta dificultat de no tenir eines per decidir, per gestionar com introduir aquests nous elements en el seu territori, generant, per tant, un conflicte cada cop més gran sobre com hem de tenir la capacitat en el nostre país d'incorporar aquestes noves instal·lacions, sabent, com ha dit en Joan també, que bé, no en farem plou ni amb els sostres ni amb alguns d'aquests espais que segurament estaríem tots d'acord que són molt més òptims que no pas els sòls no urbanitzables. No? I bé, com bé sabem, en el nostre país doncs bé, hem desenvolupat en el llarg dels últims anys un conjunt d'instruments de planificació del territori i de planificació urbanística que bé, intenten incorporar des de diferents perspectives
la gestió i la transformació del territori i de les nostres ciutats, no? A diferents escales, i bé, doncs, com ja és conegut per bona part dels que estem aquí, doncs bé, planejament del territori amb una certa escala, hem aconseguit avançar en una gestió supralocal d'algunes de les transformacions urbanes, els POMs i eines igual d'importants com són els instruments de gestió del paisatge. I, per tant, bé, un conjunt gran d'instruments i d'eines que ens han d'ajudar a gestionar aquesta transformació, però que ens trobem que són, en aquest cas, insuficients, perquè bé, estem davant d'un nou canvi, no?, en la introducció de tots aquests elements que generen, per tant, una incertesa, com he dit abans, des de l'escala local especialment, no?, per la falta d'instruments que donin resposta directament a la demanda de la producció d'energia renovable. I és en aquest context en què la Diputació, doncs bé, rep, no?, com a institució de suport als municipis, doncs bé, rep aquest malestar, aquest context d'incertesa de molts pobles, en què bé, no tenen, no?, doncs les eines o les suficients instruments per gestionar aquesta implantació. I, per tant, la Diputació, que, com bé sabem, és una institució que no té competències en gestió del territori, doncs bé, ens demana als geògrafs i a les geògrafes que, bé, pensem un conjunt de criteris que puguin, doncs bé, fer una mica més clar quins són els espais, els sòls no urbanitzables que poden ser més òptims per inhibir instal·lacions de producció d'energies renovables. Lògicament, sabent, per tant, que estem davant de la transformació de sòls no urbanitzables que, per tant, ja de per si, doncs, en molts casos tenen uns valors paisatgístics molt importants i destacables i que, per tant, doncs, bé, han de ser preservats i han de ser tractats de manera especial i particular. I, per tant, el primer que vàrem fer quan ens vam començar a plantejar aquest estudi és, bé, què està passant amb el nivell local, no? I, per tant, vàrem fer una enquesta que vàrem enviar al conjunt dels pobles i dels municipis de la província per saber, per entendre quin era l'estat de la qüestió, no? I, per tant, què s'està vivint ara mateix amb relació els projectes i les propostes que van arribant per generar energies renovables. I, efectivament, veiem com un 41% dels pobles afirmen que hi ha una major demanda de propostes que van per instal·lar algun tipus d'equipament o d'instal·lació d'energies renovables. I que, a més, prop del 80% no trobaven les eines no tenien les eines dins de la seva planificació i gestió urbana per tal d'inhibir d'una forma òptima aquestes instal·lacions, no? Per tant, per un costat van copsar que realment efectivament tenim una limitació, tenim una falta d'eines i d'instruments i que per tant calia actuar en aquest sentit. I per altra banda, doncs bé, vàrem començar a pensar i a plantejar-nos un conjunt de criteris, no?, que ens havien de facilitar, ajudar a trobar quins sòls dels no urbanitzables eren els més òptims. I, per tant, vàrem buscar, vàrem reflexionar quines capes SIC, no?, ens poden ajudar, ens podrien aportar informació sobre per trobar aquests espais més òptims, ja que, com bé ha dit en Joan, no tenim en el conjunt del país una planificació que ens digui quins són els espais més òptims. I, per tant, doncs bé, a partir d'una capa zero, que era efectivament la classificació del sòl, en què ja determinàvem quins eren els no urbanitzables, doncs bé, vàrem anar afegint un conjunt de capes que ens donaven informació per tal d'anar trobant quina era la realitat d'aquells sòls i els seus valors, no? Per tant, aptitud agrològica, el valor natural del sòl, els que ja tenen una figura de protecció, ja sigui pel PEIN o perquè els PTPs ho determinen, les cobertes del sòl, les pendents, la connectivitat ecològica, etc. No? Per tant,
conjunt de factors que determinen alguna de les realitats dels sòls. No? I, per tant, doncs bé, comencem a trobar mapes com aquests, en què es comença a determinar a partir d'uns certs pesos que li donem de si són espais aptes, poc aptes o molt aptes, o no aptes, no? En funció, en funció dels elements dels, que vulguem preservar d'aquests sòls i d'aquests paisatges. Perdoneu. I, per tant, doncs bé, quins són els espais més o menys aptes en funció d'un conjunt de pesos que anem introduint al SIC, que no tinc temps d'explicar, però que en tot cas en el document hi són, si algú els interessa, i per tant, doncs bé, anar trobant aquests elements. No? Per exemple, doncs bé, ja els sòls que determina els plans que tenen sòls de protecció especial, doncs queden descartats. Per tant, són no aptes els de prevenció en canvi, els sòls no urbanitzables de protecció preventiva són més aptes que els de protecció especial. No? Per tant, bé, anar trobant aquestes escales, aquestes gradacions, per anar a trobar els sòls més òptims. O, per últim, l'exemple, doncs, les zones de connectivitat doncs, queden descartades perquè ja estan protegides per la seva funció dins del paisatge i del territori. I, per tant, com deia, aquesta sobreposició de capes doncs bé, ens fa generar uns mapes resultants en què trobem doncs bé, una proposta que defineix els sòls no urbanitzables en funció de si són espais no òptims, òptims o molt òptims. No? I, per tant, doncs bé, trobar a partir d'aquesta suma, d'aquesta sobreposició, quins són els espais més aptes. I, per tant, ens dona un mapa que és aquest, en què bé, aquí emergeixen un conjunt de sòls. Però aquest mapa per si sol és insuficient, perquè bé, aquests espais són òptims o molt òptims, d'acord? Però aquests espais tenen unes particularitats, tenen un conjunt d'elements que els fan que s'hagi de gestionar més enllà d'això. No? I, per tant, a partir d'aquest mapa, doncs bé, comencem a considerar uns altres elements que ens han de fer polir aquesta proposta i aquests sòls per triar realment quins són els més òptims. No? I, per tant, doncs bé, començar a introduir elements com, per exemple, la proximitat a espais ja transformats, com són les infraestructures, com encaixen aquests mapes en la planificació que hi ha allà, com especialment doncs bé, amb les cartes del paisatge, que reconeixen els valors del territori, no? I també doncs bé, quins sòls hi ha disponibles que ja hagin estat transformats i que puguin inhibir aquest conjunt d'activitats i d'instal·lacions. I, per tant, acabar simplement amb les conclusions que surten. No? Doncs bé, que efectivament estem davant de sòls no urbanitzables que representen gran part d'ells uns paisatges que són uns bé comuns que tenen uns valors indiscutibles i que, per tant, cal tractar de manera molt delicada. També que estem davant d'un territori on els micropobles, per exemple, tenen una realitat que fan que s'hagin de tractar també de manera especial. I això, per tant, ens ha de portar a reflexionar sobre quin model de territori volem i sobre si què estem pensant, que la producció s'ha d'adaptar al territori o és el territori que s'ha d'adaptar al mercat energètic. No? I, per tant, doncs bé, hem de fer aquesta reflexió tenint en compte que els sòls i els seus paisatges tenen les particularitats que tenen, que les transformacions en molts casos no es pot tirar enrere i que, per tant, hem de preservar els valors del paisatge. I també atrevir-nos a plantejar noves eines i noves figures en la planificació urbanística i del territori. Com he dit abans, efectivament no tenim una planificació conjunta per al conjunt del país, per tot el país. Anar tractant cada un puntualment de les propostes fa que no es pugui tenir una visió d'escala. I, efectivament, estem davant també d'un problema d'escala que ha de ser tractat des d'una escala adequada, que sovint s'escapa de la planificació purament local o puntual. No?
Però, a més, també plantejàvem la possibilitat de que els municipis que hagin de reformar els seus POUMs ja incorporin aquesta visió i aquests elements i, per altra banda, també pensar en noves figures, no? Com plans especials locals per la implantació de les renovables, en què bé els pobles, els municipis puguin determinar quins són els espais que ells consideren més òptims per incloure algunes d'aquestes instal·lacions i que, per tant, es puguin integrar d'una manera més adequada a la realitat de cada un dels espais i dels pobles del nostre país. I bé, fins aquí no m'allargo més perquè estic just en el temps i, per tant, m'espero que després puguem fer més comentaris. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Javi, per adequar-te al temps i gràcies per la presentació. I ara mateix, doncs, cedeixo la paraula a Sergi Sanadier, de la Universitat Rovira i Virgili. Així que, Sergi, tu mateix, quan vulguis, pots compartir pantalla. Bé, no faré una presentació al final i ho faré així de paraula. Primer de tot, agrair a la Societat Catalana de Geografia que se m'hagi convidat a participar en aquesta sessió de debat al voltant d'un tema molt actual. No? Aquest cap de setmana passat hi ha hagut diverses mobilitzacions, és un tema que va sortint als mitjans, és un tema que preocupa, en definitiva, a la societat. I, com ja s'ha comentat també, doncs, partim d'un repte molt gran, no? Estem davant d'una situació que representa un repte molt gran per a la nostra societat, que d'alguna manera ja ha estat fixat com assolir o intentar solucionar aquest repte amb diversos instruments normatius. La qüestió, diguéssim, doncs, de fer front al repte del canvi climàtic, que és doncs, una de les parts que explica aquesta transició, no?, que hem de començar a fer sí o sí, doncs està plasmada, aquest repte està plasmat a la Llei de Canvi Climàtic que es va aprovar al Parlament de Catalunya l'any 2017, que concreta, per una banda, aquests objectius per començar a fer aquesta transició. Per una banda, diu que a l'any 2030, és a dir, d'aquí 8 anys i escaig, s'haurà de cobrir el 50% del consum elèctric amb energia renovable i que de cara al 2050 aquest percentatge ha de ser del 100%. Per tant, doncs ja tenim, no?, uns primers objectius, unes primeres indicacions, no?, de cap a on hauríem de començar a anar. Llavors, tenim un problema molt greu perquè realment ara mateix a Catalunya estem només amb un 15-20% de generació elèctrica a partir de fonts renovables. Bàsicament, són les grans centrals hidroelèctriques que es van instal·lar, doncs, des de la primera meitat del segle passat, bàsicament el sistema Pirineus, Prepirineus, Segre i Ebre, i la mica d'energies renovables més contemporànies, que bàsicament van ser centrals eòliques, que es van ficar des de l'any 2000 al 2003. Entre aquestes dos tipus d'energia renovable, és aquestes que aporten aquest 15-20% anualment al sistema elèctric, si podem dir català, que ben bé no és així perquè el sistema elèctric està centralitzat i, per tant, l'electricitat, doncs, va amunt i avall sense entendre massa de fronteres, no? Però si ho podem territorialitzar, que es pot territorialitzar, ara mateix estaríem amb aquest 20%. Per tant, vol dir que hem de créixer hasta un 30% més, no?, per a poder arribar amb aquest 50% de generació renovable de la part elèctrica a l'any 2030. Per tant, és un repte molt gran que s'ha de fer de forma molt ràpida, almenys en aquest primer estadi. I, d'alguna manera, doncs, diem que partim d'aquests mínims doncs, i, per tal, cal créixer molt encara. No? Llavors, sobre la mica de renovable que s'ha ficat aquests últims anys, des de començaments de segle, que bàsicament hem dit, no?, que ha sigut fonamentalment energia eòlica en forma de grans centrals, això, diguéssim, ja va generar una primera onada de conflictes territorials que jo vaig poder analitzar bastament, tant a nivell de la tesi doctoral com després també amb diferents estudis que he anat fent, doncs, o bé en projectes d'investigació, o bé per encàrrecs a nivell professional, i he pogut, diguéssim, tindre una visió més o menys global, no?, de poder entendre tots aquests conflictes. Bàsicament, amb la primera onada, uns dels principals temes, diguéssim, de conflicte era que des dels territoris rurals, que és fonamentalment on s'han instal·lat
aquestes grans centrals. De fet, a Catalunya, el 80% de totes les centrals eòliques actualment en funcionament estan en municipis de menys de 1.000 habitants. Per tant, també ens dona un perfil més o menys clar d'una tipologia, no? de municipis que també es busquen, no? per part dels promotors quan van a fer aquestes instal·lacions. Doncs des d'aquests territoris rurals, un dels elements que es van posar sobre la taula amb aquest conflicte era que s'estava notant, no? durant tot el procés d'instal·lació de centrals, que s'estaven generant uns processos de concentració territorial que d'alguna manera podem també quantificar. No? Aproximadament el 80% dels projectes de centrals eòliques estan instal·lats entre les comarques de l'Ebre, les comarques del Camp i les comarques del sud i est de Ponent. Amb aquesta, diguéssim, fina línia, no? que va baixant des de la Segarra fins a les Terres de l'Ebre, doncs en aquesta àrea és on se concentra aquest 80%. Les Terres de l'Ebre, solament les quatre comarques, tenen el 40% de totes les centrals eòliques i una sola comarca, com la Terra Alta, té ella sola el 25%, com ja s'ha dit al vídeo del començament, doncs d'aquesta energia eòlica instal·lada en una sola comarca, que com s'ha vist i s'ha comentat, doncs només representa un 0,1% de la població. També des d'aquests moviments, una de les qüestions que es plantejava era que s'estava notant que aquest procés el que estava fent era continuar afavorint un model de concentració empresarial. A dia d'avui, a l'estat espanyol, el 65% de totes les centrals eòliques estan en mans de 5 empreses. Les 4 empreses que formen part de la patronal elèctrica espanyola AELEC, que són EDP, Enel, Endesa, Naturgy i Iberdrola. Aquestes 4 formen part de la patronal elèctrica, més Acciona. Aquestes 5 empreses controlen el 65% de l'energia. Per tant, hi havia un debat també, no? doncs sobre si la transició havia de representar també una oportunitat de descentralitzar més aquest poder i de democratitzar més l'energia o bé doncs, acaba afavorint, no? uns oligopolis ja presents en forma de centrals nuclears, de centrals tèrmiques, etc. Una altra qüestió que amb el temps vam poder anar veient també, no? en forma de reivindicació per part d'aquests territoris rurals era que aquestes instal·lacions no acaben repercutint d'una manera significativa a nivell econòmic i a nivell laboral d'aquests territoris. De fet, amb un estudi que jo vaig poder fer per encàrrec d'un ajuntament, i vam poder comparar no? quins eren els ingressos que rebien els ajuntaments per a aquestes centrals, vam poder veure com aquestes centrals només transferien un 3,4% de la facturació als pressupostos municipals. Amb la benentesa, a més, que també és una altra font de conflicte, que una part d'aquests ingressos provenien o provenen de convenis que se signaven bilateralment, una mica al marge de la llei, podem dir, no estan regulats per llei, i a banda dels impostos obligatoris IBI i IAE, doncs hi havia uns convenis i aquests convenis representaven aproximadament, representen, en el cas que es paguin, i es paguin doncs, com fa uns anys, representen un 1,4% d'aquesta facturació. I d'aquests convenis, n'hi ha alguns que són il·legals, que van ser portats a diferents organismes judicials i van ser declarats il·legals perquè contenien qüestions que no podien estar en un conveni. D'altres no s'estan complint per part de les empreses o obliguen els ajuntaments a entrar en uns litigis, en uns costos, no? i estem parlant de municipis molt petits, per enfrontar-se no? amb aquestes empreses que, com hem dit, majoritàriament són molt grans, que tenen molts recursos, que tenen molts abogats. Per tant, això també generava un element no? de conflicte i també està generant un element de conflicte de veure com realment no hi ha una transferència de rendes prou important com per poder, diguéssim, revertir alguns d'aquests problemes que estructuralment tenen aquests pobles, no? aquests municipis rurals, que fonamentalment són l'envelliment, són la pèrdua demogràfica i són també doncs, la manca de diversitat o de diversificació econòmica. No? Se suposava, es va dir al seu dia, que aquest tipus d'instal·lacions ajudarien a corregir aquests aspectes, diguéssim, negatius d'aquests municipis i, d'alguna manera, aquesta manca de retribucions econòmiques cap als ajuntaments, juntament també amb el fet que l'impacte laboral és molt petit, només un 0,7% de la població ocupada d'aquests municipis treballa en aquestes instal·lacions, per tant, l'impacte laboral és molt limitat, doncs fa que aquests municipis no hagin pogut superar aquells problemes que tenien estructurals. I només agafant un paràmetre, com és l'evolució demogràfica, doncs veiem com el 80%, aquest 80% màgic, doncs el 80% de municipis amb centrals eòliques han perdut població aquests últims 10 anys. No? no és segurament atribuïble el fet de l'existència d'aquestes centrals, però sí que demostra que les aportacions econòmiques i laborals que teòricament haurien d'haver fet aquestes centrals doncs no són segurament suficients com per poder superar aquests problemes estructurals del món rural.
I ara mateix doncs, ens trobem amb aquesta segona onada, no?, d'implantació de centrals renovables que, a banda de l'eòlica, ara s'ha incorporat també la solar, que doncs, ve d'alguna manera regulada per aquest decret llei 16/2019, un decret llei que es va aprovar per part del govern, que després va ser, diguéssim, validat, no?, pel Parlament de Catalunya, amb tots els vots de tots els partits, excepte un, que va ser la CUP, que va votar en contra d'aquest decret. I és un decret que ara mateix, des dels moviments, diguéssim, doncs, podríem englobar, de defensa del territori, també s'entén doncs, que és un decret que és insuficient com per poder garantir un correcte desplegament d'aquestes energies renovables, un correcte desplegament de la solar, de l'eòlica, que faci un plantejament doncs, més democràtic, més horitzontal. Per què? Doncs bàsicament perquè és un decret que conté molts pocs criteris, de fet ne conté tres per a la solar i tres criteris per a la eòlica, que són criteris, primer, que són pocs i segona, que són inconcrets, no? És a dir, parla de que s'han de respectar els valors naturals, que està molt bé, però no diu quins, ni com, ni si hi ha línies roges, ni què passa si hi ha l'àliga guabarrada o si no hi és, etc. Parla de respectar els valors paisatgístics, però tampoc diu com, quins, de quina manera, i parla d'evitar processos de concentració territorial, però tampoc diu què és la concentració, si són 50 molins o són 500. I, per tant, això obri, diguéssim, a tota una sèrie d'interpretacions que no són públiques, que després definixen cas a cas els membres de la ponència, però, per tant, no són uns criteris que hagin estat exposats, que hagin estat debatuts. Pensem que un decret llei s'aprova doncs, sense el procediment d'esmenes, no? Per tant, no va poder ser esmenat, no? en tràmit parlamentari. És un document que tampoc se va sotmetre a consideració i informació pública. Ningú va poder fer aportacions, ni les entitats municipalistes, ni entitats econòmiques, ningú va poder fer aportacions amb aquest document. És un document que ja ho va apuntar els dos que heu parlat abans, no? Doncs que és un document que naix sense planificació territorial, això des de l'òptica d'un geògraf, no? Doncs és un aspecte doncs, realment greu, no? I a banda, d'alguna manera, també es pot entendre que contravé fins i tot el procés d'ordenament territorial que tenim actual, que el podem compartir o no, pot ser molt vell, però tenim un pla territorial general de Catalunya, no? Que indica, no?, que s'han d'anar fent una sèrie de plans territorials sectorials, sobretot amb aquells aspectes que tenen una forta incidència territorial. Aquest tema ho té, i per tant doncs, és un tema que no pot ser que estem fent un desplegament de les renovables sense tindre un pla. No? I a més s'entén doncs, també que aquest decret el que està fent és fomentant un model centralitzat, no? Una mica el que ja teníem, no? I totes aquestes queixes que he exposat anteriorment. No? Llavors, davant d'aquesta qüestió, un dels temes que s'està plantejant des d'aquests moviments, que sí que històricament potser havien sigut molt reactius, no? I eren plantejament poques alternatives. Jo crec que avui en dia doncs, hi ha hagut un aprenentatge col·lectiu, la societat ha après, ha pogut contrastar i d'alguna manera també ho tenim corroborat i fixat, no?, amb instruments normatius de cap a on caldria avançar per fer aquesta transició, i són elements i discursos que des d'aquests moviments també s'estan incorporant, però que a més, ja dic, doncs, també estan fixats, no?, la pròpia llei de canvi climàtic, el seu article 19 diu com s'hauria de fer aquesta transició, no?, i diu la transició energètica a Catalunya serà de base renovable, evidentment, haurà de ser distribuïda i haurà de ser participada. I després, més endavant, amb aquest mateix article 19, concreta que s'haurà de prioritzar la proximitat de la producció al consum i, a més, diu que preferentment i s'ha de prioritzar també l'ocupació d'espais ja alterats per l'activitat humana. D'alguna manera, això pot vindre fins i tot corroborat per estudis tècnics. No? El mateix ICAEN té un estudi que, bueno, l'estudi de moment ha donat les dades, diu que l'han d'acabar d'afinar, que inspirant-se en un estudi que va fer l'àrea metropolitana sobre el potencial solar sobre Teulada, l'ICAEN ho ha extrapolat a nivell de Catalunya i parla de que el 50% de la demanda actual de demanda elèctrica actual se podria cobrir amb les teulades, no? Instal·lant plaques solars a les teulades.
potser l'àrea metropolitana crec que l'estudi era inferior, aquest percentatge, crec que parlava d'un 35-40%. Jo ara estic amb estudis, no?, que fins i tot aquests percentatges pugen fins al 60%, no?, de poder cobrir la demanda elèctrica només cobrint teulades, no?, i per tant el potencial és molt gran, almenys per començar a fer aquest pas, no? Després ja veurem amb estadis següents com s'ha plantejat el Joan a través d'aquest estudi que ha explicat, doncs que i possiblement necessitarem territori, necessitarem altres espais que no siguin teulades, però si tenim una llei que ens diu que hem de començar per aquí, tenim uns estudis tècnics que diuen que aquest és el potencial, el més racional seria doncs, començar per aquí, des del meu punt de vista. I finalment, també dir que aquest model, no, que apunta la llei de canvi climàtic no és un model que hagi decidit Catalunya perquè sí, sinó que jo crec que és un model que s'inspira en aquells casos d'èxit de països, territoris que ja han començat a fer la transició energètica i que d'alguna manera ens apunten, no, que són camins d'èxit. De fet, jo vaig poder participar en un estudi que va encarregar el Departament de Territori i Sostenibilitat a l'Observatori del Paisatge i vaig formar part d'aquest equip per tal doncs, de poder veure quins criteris paisatgístics s'hauria de tindre a l'hora del procés d'implantar centrals eòliques i vam voler estudiar els casos europeus i el que vam poder constatar és que aquells països que més renovable havien ficat a l'arrencada de segle i d'una forma més distribuïda, més democràtica, doncs havien sigut aquells països que justament havien fomentat un model més distribuït, no? Que fos la ciutadania, que fossin les comunitats locals les que des de baix fessin la instal·lació d'aquestes centrals eòliques o renovables o solars. Per posar una dada, no? L'any 2010 Alemanya tenia el 50% de l'eòlica de gestió comunitària, és a dir, per part de comunitats locals, i tenien més de 25.000 megawatts instal·lats d'energia eòlica. Doncs la meitat d'aquests 25.000 megawatts estaven gestionats i havien estat promocionats i impulsats per la ciutadania. En el cas de la solar, encara era més gran aquest percentatge, pujava fins al 84% de tota la solar estava en mans de la ciutadania i sobre taulada. I, a més, pensem que també aquest model, diguéssim, més descentralitzat, afavoria... Alemanya tenia 15.000 megawatts de fotovoltaica l'any 2010, que era més que la previsió de l'estat espanyol per l'any 2020, per entendre una mica la magnitud. Doncs el 84% d'aquests 15.000 megawatts estava en mans de la ciutadania sobre taulada. Això ha possibilitat, diguéssim, casos d'èxit a nivell local, no? Que també reivindica a dia d'avui des d'aquests moviments, no? De defensa del territori, on també hi ha ajuntaments, hi ha entitats econòmiques, Unió de Pagesos, etc. Casos d'èxit, no? De municipis de 2.500 habitants que estan generant el 500% de l'energia que necessiten i, per tant, el que estan fent és exportar aquest 400% d'excedent i generen 4 milions d'euros d'ingressos anuals, no? Per la venda d'aquest excedent. Jo que sóc de Vandellòs, que molts ho sabeu, aquí, per entendre una mica la magnitud de l'impacte econòmic que té generar energies renovables d'aquesta forma, no? Municipis que ho han fet a Alemanya de base comunitària, el meu municipi, les nuclears o la nuclear, ingressa a l'Ajuntament 7 milions d'euros. Per tant, avui en dia jo penso que la transició ha d'anar cap aquí, ha d'anar a que primer s'ha de prioritzar l'autoabastiment a qualsevol escala territorial, des d'un edifici a una comarca, a un àmbit territorial, i el següent nivell segurament caldrà que aquells territoris que disposin més d'uns determinats recursos, solars o eòlics, puguin fer collites territorials per poder transferir aquests excedents a d'altres territoris, però serà molt més eficaç i molt més eficient a tots els nivells si es fa des de la base, no? Si es fa des de la base comunitària. Per fer tot això caldria, i amb això ja acabo, perquè em sembla que estic fora de temps. Sí, t'anava a dir que si volies anar cloent perquè estem ja fora de temps. Sí, acabo de dient que per fer això jo penso que caldria generar i instaurar doncs, un paquet, no? Una arquitectura de estructures normatives, financeres, administratives, no? Per tal de que aquest model, no? Aquest model intermig, jo crec que ara està molt regulat i està molt potenciat tot el que és l'autoconsum, per una banda, està molt bé, però per l'altra tenim que l'altre que està potenciat financerament, administrativament, que ho té tot a favor, és aquests projectes, diguéssim, de caràcter més industrial,
local de caràcter més empresarial, i faltaria acabar d'impulsar aquest model intermedi, que jo penso que avui en dia no està gens impulsat per ningú, que permetria que des de les comunitats locals, a qualsevol escala, a qualsevol lloc del territori, poguessin fer collites territorials venent, no?, aquest excedent, com històricament han fet el món rural, no? El món rural històricament s'ha dedicat a comercialitzar amb allò que ha generat i ho ha venut als mercats, no? Doncs per què no també ho podem fer amb l'energia? I si ho fem d'aquesta manera, jo penso que serà més just, més horitzontal, més democràtic i, al final, més beneficiós per a tothom. No? Després, molt bé, gràcies. Gràcies, en el debat ja aprofundirem algun aspecte. Exacte, espero que sí, perquè anem una mica així atropellats amb el temps. Gràcies, de totes maneres, i després en podem parlar bastant. I, finalment, ja per cloure la ronda de ponents, convido a Pep Sales, de la Universitat Politècnica de Catalunya, doncs, a fer la darrera presentació. I, Pep, quan vulguis, pots compartir pantalla. I... Sí, jo, com en Sergi, no porto presentació. Porto un guió i això també permet adaptar-nos una miqueta. Vaig al gràcies, òbviament, als agraïments a tots els que estem en aquests moments doncs, mirant-ho. Òbviament, a la Societat Catalana de Geografia i a tota la gent que des de cadascú al seu petit lloc, no?, o gran, doncs està contribuint a aquest debat a Catalunya, que evidentment és i serà probablement un dels grans debats territorials dels propers mesos i anys. Jo voldria començar amb la pregunta que en Josep ens introduïa al principi, no?, que al final no hem de fugir dels conflictes, sinó que ens hem d'interpel·lar a com els hem de resoldre. No? Jo crec que aquest és un enfoc molt propositiu que la veritat és que l'he trobat molt encertat. I, per tant, doncs, també agrair-vos aquest enfoc, perquè sempre, jo crec, i això és una cosa que m'haureu sentit dir, que moltes vegades ens enredem en donar respostes a les coses, com han de ser les coses, i potser, i especialment en entorns de reflexió com els d'ara, ens hauríem de preguntar més, o ens hauríem d'enfocar més, en, no tant en aquestes respostes, sinó en fer les preguntes adequades. I jo crec que moltes vegades el gran esforç que podria aproximar-nos a consensos, perquè òbviament aquí hi ha un conflicte d'interessos entre diferents grups, interessos socials, econòmics, territorials, etc. Doncs si es fes l'esforç d'entrar en les preguntes i d'entendre quines són les preguntes concretes, doncs probablement tindríem la meitat o més del camí recorregut. El segon element metodològic és, i això crec que avui doncs, s'ha vist perfectament, fer debats amb dades, sortir dels estereotips, sortir de frases grandiloquents, sortir de les apel·lacions a les emocions, que poden estar molt bé, però jo crec que més en entorns doncs, científics i tècnics doncs, hem de fer una aproximació doncs, també doncs, amb dades i poder realment doncs, mesurar allò que estem parlant doncs, d'una manera objectiva, que evidentment no n'hi ha prou. També doncs, hi ha la necessitat de contextualitzar-ho, però en qualsevol cas doncs fer-ho això. Dit aquesta prèvia, jo la meva intervenció d'avui la tinc orientada doncs, això, a compartir idees molt desconnexes entre elles, però que puguin, per mi són fonamentals pel debat i per tant enriquir-lo. I, en tot cas, doncs, ara o en una altra ocasió, doncs, poder tenir espai. La primera qüestió que volia compartir amb tots nosaltres era que estem en un debat que està dins el camp de les ciències de la complexitat i de les ciències de la sistèmica, no? I que, per tant, requereix un coneixement multidisciplinar. No hi ha ningú que tingui la raó, no hi ha cap disciplina que pugui jeràrquicament imposar-se a una altra. I, per tant, hem de fer una apel·lació, un diàleg honest, franc, ordenat, endreçat, que aporti criteris, no només opinions, però evidentment des de molts punts de vista. I des d'aquests molts punts de vista, per complementar una miqueta els que avui s'han pogut dir, a mi m'agradaria donar algunes pinzellades. Per exemple, l'estat de la ciència del canvi climàtic, com ja tots sabem, doncs ens parla, i aquest és una miqueta doncs, l'acord que hi ha avui en dia a nivell mundial, de la capacitat de abans d'arribar als punts de no retorn doncs, de canvi climàtic, de 400 gigatones de CO2 més emeses a l'atmosfera. I avui en dia estem en un ritme, malgrat l'any aquest Covid, d'unes 40. Per tant, doncs, fent una senzilla divisió, que evidentment és molt més complicat, doncs ens estem posant en una franja de 2028-2035.
2028-2035 vol dir que no només els canvis que hem de fer han de ser molt grans en magnitud, sinó que els hem de fer extraordinàriament ràpids, com a conjunt de societat, com a conjunt de planeta. Jo crec que aquest factor és molt diferent i ens marca un aspecte diferencial a altres transicions energètiques que hagin pogut haver-hi en la història, que evidentment n'hi ha hagut moltes, i jo crec que també en podem aprendre, no? Una altra dada per centrar el debat. Quan parlem de transició energètica, moltes vegades fem un debat molt electrocèntric. I sí que és veritat que l'electricitat és un ús final molt important d'energia, però aquest ús final important d'energia no arriba a un terç. Per tant, tenim dos terços que van d'usos no elèctrics, principalment mobilitat, usos doncs, també en climatització, i després tot l'ús de calor de la indústria. Per tant, estem assistint a un doble moviment. Per una banda, una electrificació, és a dir, una entrada de les energies renovables, per una altra banda, una electrificació. Per tant, doncs, mobilitat tendint a elèctrica, doncs, calefaccions tendint a bombes de calor, etc. Jo crec que és interessant tenir aquesta també visió global del tema. Un altre concepte, també doncs, per enriquir el debat, és el que se li pot dir demanda oculta. És a dir, que no tota l'energia que consumim, o no només l'energia que consumim, és la que passa per un comptador. Quan adquirim productes i serveis, doncs, al darrere d'aquests productes i serveis hi ha una energia embeguda, una energia que ha estat necessària per produir-la, per transportar-la, etc etc. Un altre aspecte que crec que és important, perquè quan volem, doncs, plantejar aquesta descarbonització total de l'economia, doncs hem de tenir aquesta visió àmplia de no només allò que ens passa pel comptador, que a l'hora de fer certs números, doncs clar, és un punt de partida, però no en tot cas d'arribada. Una altra reflexió que vull compartir amb tots vosaltres és que dintre aquesta anàlisi doncs, pluridisciplinar hem de tenir en compte els materials. Estem assistint a una nova geopolítica de materials, evidentment amb unes implicacions també geogràfiques, segurament amb un zoom doncs, europeu, mundial, en el que hi ha certs components doncs, que esdevenen limitants a l'hora de plantejar la transició energètica. Què vull dir amb això? També com a idea de reflexió, doncs que malgrat que l'energia primària solar o eòlica sigui, com bé diu el seu nom, renovable, i per tant cada any tenim un cicle nou, i amb un cost doncs, zero, perquè se'ns regala aquí doncs, a la nostra, no, al territori, doncs la idea de que tot, bueno, ja no cal patir, perquè quanta més necessitats tinguem, més plaques posarem, doncs a part de no ser segurament des d'un punt de vista d'ús de recurs territori doncs, recomanable, no ho és ni tan sols d'un punt de vista físic per l'esgotament de materials. Jo crec que aquest és un element també molt important a tenir en compte. Altres aspectes que crec que cal tenir en compte a l'hora de circumscriure el debat. Quan hem fet aquests mapes, que per exemple ens ha explicat doncs, en Javi de la UDG, hi ha un factor també molt important, que és l'accés i connexió a les xarxes. No només hem de pensar on ubiquem els emplaçaments doncs, de generació o de transformació d'energia primària renovable en secundària, en electricitat, sinó que hem d'entendre que cal una aproximació física a les xarxes d'evacuació, que evidentment poden ser xarxes de 25.000 volts, que són les que tenim pertot, i que són les xarxes que permetrien projectes de fins a 5 megawatts, 7, 8, per tant, 5, 7, 10 hectàrees, i per tant, per definició, uns projectes molt propers als llocs de consum i que l'efecte net que tindrien en el sistema seria de cancel·lar demanda, pràcticament, perquè doncs, estan doncs, com si fos una lot la bateria, la generació amb el consum allà mateix. Després tenim els següents nivells de tensió, que serien, abans d'arribar a alta tensió, doncs els 60.000, etcètera, etcètera, 110, que aquí ja tenim una xarxa molt més mermada i, per tant, les ubicacions que poden accedir a projectes de 20, de 40, de 50 megawatts, que aquí ja estem parlant d'ocupacions de 100 hectàrees, per tant, pugem un ordre de magnitud, doncs ja no són disperses aleatòriament només en funció de la disponibilitat de recurs primari, sinó que des d'un punt de vista de costos és importantíssim la proximitat a les xarxes elèctriques d'evacuació i, finalment, els grans projectes, que els considerem per sobre de 50 megawatts per un criteri merament administratiu, perquè és el llindar
a partir del qual la tramitació no depèn de la Generalitat i, per tant, no depèn del decret 16/2019, sinó que depèn de la tramitació del Parlament, del Congrés, al Ministeri, perdoneu, i, per tant, encara que féssim una moratòria del decret d'aquí, aquesta moratòria no afectaria aquests projectes de 100, de 200, de 300 megawatts, i, per tant, d'un sol projecte de 500, de 800, de 1.000 hectàrees, hipotèticament, doncs aquests projectes, la seva ubicació és molt sensible a la proximitat de les subestacions. I a Catalunya tenim les subestacions que tenim, que es compten amb els dits de la mà. Per tant, la ubicació doncs, també ha de tenir en compte aquest tema d'accés i connexió. I això ho explico perquè hi ha una cosa que és molt important i que s'ha d'enfrontar amb la seva magnitud. Fer un projecte d'energies renovables avui no és un gran negoci, des d'un punt de vista merament econòmic financer. Si entrem a l'Excel i mirem i contem tot, les rendibilitats que es donen en aquests projectes estan molt per sota d'altres productes. Ara, suficientment raonable doncs, perquè hi hagi un cert perfil d'inversor que el pugui doncs, voler explotar. Per tant, jo crec que això és entendre que no estem parlant d'una bombolla financera o especulativa, com potser va passar quan hi havia un règim de primes de subvencions que multiplicaven per uns quantes unitats el preu de l'energia, sinó que estem en projectes de molt al límit de la seva viabilitat econòmica. I, a més, encara que nosaltres ara estem fent l'enfoc a Catalunya, l'energia, els projectes que es negocien, que es transaccionen de renovables a Catalunya estan dins del context espanyol i en el context espanyol tenim zones amb moltes més hores de sol, amb molt més vent, amb uns costos de transacció molt més baix, amb un accés al sol molt més barat i que, per tant, els projectes que es volen ubicar a Catalunya ho tenen molt difícil, molts d'ells, per tenir accés a finançament. I això ho dic perquè és important. Ho dic perquè és important perquè si nosaltres tenim en compte que el recurs accés a xarxa elèctrica és limitat, que molts projectes no són viables financerament, etcètera, etcètera, de tot el conjunt de projectes que avui en dia estan de manera, doncs, com abans s'ha comentat avui mateix, no? Quan parlàvem de Girona, que tothom percep aquest allau, que es fa servir aquesta paraula, doncs, de projectes, hem de ser conscients que de tots aquests que es presenten, inclús quan hagin passat el filtre de la ponència renovable, que em sembla que són molt pocs en percentatge, doncs, d'aquests pocs que passen, fins i tot, doncs, molts no es podran fer, perquè competiran per un mateix punt d'evacuació o perquè tindran unes dificultats realment importants d'accedir a finançament. Per tant, jo crec que això també contraposa, d'alguna manera, una sensació de dir, tampoc un dia per l'altre no hi haurà un desplegament massiu de tot el que s'està avui en dia doncs, treballant a nivell de tramitació administrativa. Finalment, una altra reflexió, que és el marc legal, que jo entenc la planificació des del punt de vista de, ostres, com passa a casa teu, doncs passa al poble o passa a tot el país, doncs les coses s'han de fer amb ordre i amb planificació, però no hem d'oblidar que la generació d'energia és una activitat liberalitzada. I què vol dir que és una activitat liberalitzada? Doncs que qualsevol individu, ciutat privada o persona física, té, si compleix la normativa, la seguretat jurídica de poder executar la inversió. I això què vol dir? Vol dir que per oposar-te has d'anar en compte per no caure en prevaricació. Doncs hi ha moltes vegades que molts municipis, molts ajuntaments diuen home, és que jo no m'agrada, però què hi puc fer? I ens agradi o no ens agradi, perquè al final no és una qüestió de si ens agrada o no, a vegades sí pots fer poc. Per tant, l'aproximació també ha de ser intel·ligent, també ha de ser a través de mesures de convenciment, perquè la generació d'energia gaudeix d'una seguretat jurídica que la tenen els promotors i que, per tant, això els acull. I, per tant, són elements que són importantíssims per encarar aquesta pregunta que dèiem, que és com a resoldre els conflictes. Per avançar una miqueta més, processos participatius. Crec que és un aspecte fonamental i la pregunta que ens hem de respondre és què volem a Catalunya. Catalunya pot decidir no assolir els nivells de reducció d'emissions que, per exemple, marca Europa i no passa res. En Sergi parlava de la llei de canvi climàtic a Catalunya, que per cert va ser pionera. El 50% d'electricitat renovable al 2030 que preveia la llei, avui en dia ja la tenim pràcticament. En el conjunt de l'Estat, el sector elèctric està més o menys al 50% d'energia renovable. Fixeu-vos com en només 2-3 anys la intensitat del canvi que estem afrontant es multiplica per enters.
És extraordinàriament bèstia. Davant d'aquesta situació, les emissions corresponents, com que no s'ha territorialitzat els objectius a Catalunya, es sumen als de l'estat espanyol i són inclús més ambiciosos que els que obliga Europa. Per tant, amb la hipòtesi, i com que estem en un entorn científic, doncs jo crec que és interessant fer hipòtesis, de que decidíssim no volem fer res, no passa res des d'un punt de vista de penalització legal ni tan sols des d'un punt de vista de canvi climàtic al món. És a dir, Catalunya, el món no espera Catalunya. És a dir, si algú ha de tenir interès en assolir objectius de reducció d'emissions, hem de ser nosaltres, perquè hi veiem una oportunitat de transformació del sistema econòmic, del sistema social, també del territori, etc. Jo crec que aquesta és una reflexió que a vegades no es fa suficient èmfasi. No tenim l'obligació de fer res. Si ho volem fer, és perquè ho volem fer. I si un vol fer una cosa, ha de ser capaç d'entendre que segurament hi ha pros i contres en qualsevol solució. Quines solucions o quines coses vinculades per no estendre? Per una banda, nivell de sobirania energètica. Volem que Catalunya sigui sobirana energèticament, que vol dir poder tenir un nivell de generació en el territori, dintre el país, suficient per satisfer les nostres necessitats bàsiques d'energia, no només elèctrica, sinó també, com ho dèiem abans, tèrmica. És un objectiu social, polític, etc etc. Quina opinió en tenim? Perquè, depenent de la resposta a aquesta pregunta i de l'anterior, l'escenari és un o l'altre. Volem un país nuclear, perquè, evidentment, l'efecte està molt concentrat, encara que després s'allargui en milions d'anys. Si tanquem les nuclears com està planificat entre el 2027, 28, 2035 i no fem res, qui aportarà aquesta energia? Segurament el gas. Què implicarà el gas que ja tenim instal·lat? Disculpa, Pep, pots anar concloent l'exposició, sisplau. Amb això acabo. Per tant, si tanquem nuclears, que ja està planificat perquè no les volem, i llavors entra el gas, augmentem 25% les emissions de Catalunya. Si no volem res, què tindrem? Mats, línies de molt alta tensió que ens hauran de portar l'energia d'altres territoris. Volem mats. Quin és l'impacte del territori de les ciutats? Dintre les energies renovables, quins models volem? La eòlica marina que hem vist al primer vídeo al principi, al final, el cost d'oportunitat de fer un projecte marí és salvar-nos, per dir alguna cosa, la no ocupació de terra endins. I, per tant, si és que tampoc volem l'eòlica marina, doncs llavors també haurem de veure quin és, no ja l'impacte absolut d'aquestes decisions que volem, de reducció d'emissions, de nivell de sobirania, etcètera, etcètera, sinó els impactes relatius de les diferents opcions, a l'hora de poder ser conscient. Models. Parlàvem també d'aquests models de participació. Fantàstic, però no estan prohibits i, en canvi, no afloren. Fem la reflexió de què és el que passa perquè no, això no arribi a quallar. Perquè segurament, clar, de possibilitats en podem tenir moltes, però allò que és ja avui en dia és possible i és legal i no passa, doncs intentem esbrinar per què no passa i també treballem en aquest sentit. No? Per tant, per concloure, l'activitat socioeconòmica històricament doncs, sempre ha modificat l'entorn. Això no ho hem de veure des del punt de vista com un problema, sinó com realment una oportunitat, com es diu així en aquests entorns. No? Aquestes qüestions, que molts projectes de renovables són reversibles, no són destruccions permanents del territori ni de la capacitat agrícola, per exemple, són reversibles amb un grau altíssim i aquesta variable de reversibilitat, a diferència del que podria ser doncs, no sé, una urbanització d'un polígon industrial o el que sigui, doncs jo crec que és important, que hem de desgranar i donar solucions específiques, decret sí o no, jo crec que és una aproximació molt simple. Potser no tots els projectes que poden tenir cobertura amb el decret han de ser objecte d'aturar-se. Potser hem de separar el 10% de projectes que causen el 90% dels problemes i deixar els altres que avancin. Equilibri territorial, Catalunya nova, Catalunya vella. No només es tracta de tots els valors que hem dit, sinó que també doncs, cada territori ha d'assumir la responsabilitat de la seva demanda i el tema de retorn al territori econòmic, que deia en Sergi, que comparteix, no puc ser d'una altra manera, i quines compensacions s'estableixen. Jo crec que aquestes són les qüestions que poden ajudar a fer el debat. No? Per tant, perfecte, al final, ho hem de deixar aquí perquè, si no, ens mengem el temps. De prioritats i de mètode. Moltes gràcies. A tu. Moltes gràcies a vosaltres, moltes gràcies a tots els ponents. La veritat és que, bé, tenim... podem moure'ns uns minuts de cara a fer el debat. Jo demanaria a tots els presents, a tots els assistents, que si tinguessin ganes de fer una pregunta, una qüestió, plantejar un dubte,
doncs, fessin ús de la mà virtual, aixecar la mà de forma virtual, simplement per fer-ho de manera endreçada i no sobreposar-nos i aixafar-nos les veus. Així que si algú té algun comentari a fer, alguna qüestió, vol plantejar algun dubte als ponents, doncs que la veritat és que han sigut unes presentacions molt bones, totes elles. És el moment de fer-ho, sisplau. I també pels que ens estan seguint a través de YouTube, doncs que també sapigueu que a través del canal de YouTube també podeu plantejar en el chat que hi ha en el canal de YouTube, també podeu plantejar qüestions si les trobeu, si ho trobeu adient. Si ara mateix no surt res en concret, jo sí que et faria una pregunta, Pep, ja que estaves aquí i estaves parlant d'aquest darrer tema. Hi ha hagut un moment, no sé si l'he agafat bé a l'aire, perquè estava pendent de diverses coses i no sé si ho he agafat, però jo tinc present d'haver vist en països europeus que se suposa que tenen menys hores de sol que no pas nosaltres, moltes més superfícies amb panells solars, per exemple, en zones com són autopistes. És a dir, no és que hagin ocupat territori, sinó és que agafant una línia d'una carretera, una autopista, han sigut capaços de sistemàticament posar panells solars al llarg de quilòmetres lineals en una autopista. Jo no sé per què això passa a Alemanya i per què això no es pot fer aquí. És que no és contradictori, però aquí és on hem d'entrar les dades. Suposadament que exploréssim tot el potencial i que ha de ser prioritari de zones ja antropotitzades, on arribem? A l'1%, al 5%, al 30%, al 90% de les necessitats? És a dir, no es tracta de si una cosa i no l'altra, sinó es tracta de dir que això és un puzzle on cada peça té el rol que té. I, evidentment, ha d'haver-hi una aproximació. I, a més, imaginem-nos doncs l'electrificació de les carreteres per fer-hi passar els camions amb catenàries, que és un dels aspectes fonamentals per poder passar d'aquest consum no elèctric a elèctric. Doncs, ostres, imagina't la sinergia d'ambdues actuacions. Tindries realment un projecte molt important. Per tant, evidentment que sí. Però, clar, quan es fan els números, això és una part que contribueix totalment necessària, però totalment insuficient. Ja, bueno. Molt bé. Jo penso que en aquest aspecte caldria fer els números, no? És a dir, veure quin és el potencial que tenen tots aquests espais ja transformats que apunta la llei de canvi climàtic, no? Jo, per mi, la llei de canvi climàtic apunta dues coses molt interessants, com he dit, no? La primera és aquesta, que hem de començar per aquí, no? Diu, hem de prioritzar, no?, l'ocupació d'espais alterats i l'aproximació de la producció al consum. I llavors, per fer això, evidentment, calen molts estudis per conèixer quins són aquests espais degradats i quin potencial de generació tenen amb totes les tecnologies renovables. Llavors, si tinguéssim aquests estudis, si tinguéssim aquests paràmetres, que en alguns casos, no, el que dèiem abans, sobre taulada, ja s'estan fent molts estudis a dia d'avui. Jo estic participant en un ara mateix, no, per veure quins són aquests potencials i posar-los, diguéssim, en mans de la societat per dir, mira, si la llei diu que hem de començar per aquí i el potencial és aquest i és un potencial interessant, doncs, bueno, comencem per aquí. I per això diria que s'han d'establir aquests mecanismes normatius, administratius, fiscals, no? Financers, per afavorir que les coses inicialment vagin cap aquí. Després, quan passarà el 2030 o abans o després, quan sigui, ja haurem de continuar pensant si necessitem noves energies, doncs quins nous espais fora d'aquests que ja haurem anat ocupant doncs necessitarem, no? I a partir d'aquí anar fent un procés d'ordenació que vagi doncs de lo més degradat a lo menys degradat, no? I aquesta planificació, lamentablement, com he dit, no la tenim a dia d'avui. Però no té per què ser seqüencial, pot ser en paral·lel, perquè, insisteixo, la franja 2028-2035, que representa que és la en la que ens hem de moure, on podem decidir no moure'ns. Llavors, si decidim no moure'ns, doncs sí, parem-ho tot. Llavors, és un tema de valors i de prioritats, i ningú pot erigir-se amb la veritat absoluta. És a dir, justament el que cal, potser és un procés participatiu real de prioritzar, però el que no podem és quadrar el cercle, no? Llavors, jo crec que les qüestions han sortit, ha d'haver-hi una priorització que tu deies, però en aquest cas de valors, jo crec que és un tema molt de valors i de
i saber que evidentment, si no hi hagués problema, doncs no n'estaríem parlant, no? I que, per tant, el conflicte hi és i que no és trivial, òbviament. Molt bé. Disculpeu que tenim una intervenció. Algú que vol participar? Deixo la paraula a en Ramon Morell, que m'ha demanat el torn. Així que, Ramon, endavant, quan vulguis. Sí. Hola, bon vespre a tothom. Bueno, soc Ramon Morell, no sóc un expert en energia, no? Vull dir, he tractat una mica l'últim tema perquè m'han demanat col·laboració i algun article he fet, però no tinc, diguem-ne, coneixements suficients com per poder parlar en propietat del tema concret d'aquest dels renovables. Però sí que vull dir el següent. Primer, les renovables les hem de defensar. Per tant, això està clar, no? Vull dir, no es tracta d'anar contra renovables. Però, per exemple, jo penso que s'està repetint bastant la història. El Sergi ha parlat, no?, de que dels pocs recursos, dels pocs excedents, de les poques rendes que els parcs eòlics deixen a les ciutats. Això igual passa amb les hidroelèctriques. El Pirineu, el Segre, la Noguera Pallaresa, la Noguera Ribagorçana, només un poble, diguem-ne, ha quedat d'aquelles centrals. Pont de Suert, a Sallente, a Poblete de Bellví, hi ha aquella central que entra dins de la muntanya, com una pel·lícula de James Bond, i Poblet de Bellveí són 4 habitants i els cavalls que venen la carn als francesos. No? Vull dir, exactament igual que les eòliques, vull dir, és que repeteix la història. No? Llavors, a mi el que em preocupa és que la Catalunya més buida, el Xavi ha parlat dels sols urbans de Girona, la Catalunya més buida es pot convertir, no ho sé si dir, si mentir-hi, o no sé com dir-li, però sí com a recull de tot allò que genera des economies d'escala als llocs més concentrats. Per exemple, on col·locarem els abocadors? On col·locarem allò que contamina? No? On col·locarem, sobretot, els tractaments de residus urbans, sòlids? Ja tenim casos evidents, no? I ara, igualment, no? Vull dir, on col·locarem els parcs eòlics, on col·locarem, doncs, els parcs solars o els centres solars o les plaques fotovoltaiques. A més, sembla que ha estat el Pep Sales que al final ha parlat de les compensacions, no? Bé, doncs hi ha d'haver compensacions, lògicament, no? I sobretot la participació, com ha dit molt bé el Sergi, dels ajuntaments petits. Però a mi em preocupa això, eh? Això, vull dir, no ho sé, és impossible un equilibri territorial total. Això ja ho sé, en economia no hi ha equilibri com a la física. Els dos plats de la balança mai seran iguals, d'acord, això en soc plenament conscient. Però, no ho sé, el que no pot ser és que el model del decret famós de l'any 2019 a Catalunya de renovables és que és un model pues, que no trenca absolutament res. No? Tu has parlat, Pep Sales, dels preus, de la rendibilitat, però és intolerable el monopoli que hi ha per part de les elèctriques, el monopoli que tenen, que passa igual que amb les vacunes. És a dir, aquests monopolis, encara que la rendibilitat que dius tu, el preu, no sigui bo, eviten que s'hi posin altres. Vull dir, és un poder de mercat que condiciona la concurrència i que, per tant, doncs, bueno, doncs l'hem de modificar, no? Bueno, i acabo, i que contesti el que vulgui. A mi el que em preocupa és això. Vull dir que ara és les renovables i l'any que ve serà els tractaments de residus i l'altre serà la contaminació de l'aire i contínuament estarem igual. No? I que consti que defenso les renovables. Doncs endavant, que contesti qui se senti interpel·lat. Sí, no, jo penso que demano opinió més que no interpel·lo ningú. Sobre el tema aquest del poder dels grans grups energètics, òbviament això és així, però justament l'única manera en poder-lo, en augmentar la concurrència que vostè parlava, és justament facilitant l'accés a renovables. És a dir, en cap cas anirem a pitjor, perquè ara ja el tenim. Per tant, justament l'única manera per intentar augmentar la concurrència és afavorir el desplegament de renovables. Inclús, malgrat que un percentatge de les mateixes estigui també promoguda per aquests grups. Llavors, és a dir, no es pot anar, si entenem que això és un objectiu, doncs que hi hagi concurrència, no podem anar pitjor.
No, d'acord, d'acord, Pep. No. El Sergi parla, per exemple, de pensar en mini-instal·lacions, no? Sí. I que siguin potser els propis municipis i la pròpia gent, i això hi ha aquell manifest famós de la ciutat de micropobles que parla d'això. Que a mi el que m'ha estranyat, va sortir un article bastant llarg i bastant bo a directe, fa una setmana o 10 dies, no? Que parlava de les societats, no? Que han demanat les instal·lacions eòliques i fotovoltaiques a Catalunya, no? I em va estranyar no veure ni Iberdrola, ni Naturgy, ni Endesa. Vull dir, me va estranyar, no? Però no hi eren, no? Hi havia Repsol, però aquestes tres grans no hi eren. Però, bueno, tampoc és entrar en el detall. Jo penso que sí, que s'ha d'anar amb un model, doncs, de pensar en promocionar allò petit, no? Allò petit, allò que es pot generar dins del mateix municipi i ajudar amb un tipus d'energia, doncs, bueno, no sé, molt més pròxima i, a més, com que és possible, les renovables i amb les solars, doncs jo penso que no cal pensar en els grans centres, en els grans parcs i, sobretot, també, no sé, a Girona sí ho han fet, no? Però intentar repartir de forma equitativa en el territori, si es pot, aquestes instal·lacions. S'ha parlat de Terres de l'Ebre. Bueno, pues, en el cas de plaques fotovoltaiques, els futurs, els que estan autoritzats, encara no, el 50% quasi estan a la província de Lleida. És una animalada. Vull dir, no ho sé, repartir-ho d'alguna manera més equitativa. I prou, no parlo més, jo. Si em permets, Joaquim, veig que al final estem tornant sobre el mateix, no? Crec que ha sortit en totes les intervencions aquesta necessitat, diguem-ne, de disposar d'un marc, d'un referent, diguem-ne, que nosaltres som geògrafs, la majoria de nosaltres, no? I, diguem, una planificació, diguem-ne, de tot el que estem fent. Jo, del que ha dit el Pep Sales, hi ha moltes coses que he trobat que aconsegueixo, d'altres no tant, evidentment, no? Però crec que és que el que està demanant, el que diu, és molt sensat en el sentit que pensem de maneres diferents, tenim interessos diferents, hi ha moltes coses a fer, algunes ens agraden, algunes no tant, i tot això s'ha de debatre i s'ha de posar negre sobre blanc. I d'això se'n diu planificar, i planificar no és únicament planejar, no? En el sentit de posar sobre un mapa les instal·lacions, etc. És debatre sobre el concepte, sobre el model, sobre els criteris en què localitzem les coses, sobre com prioritzem les actuacions, que aquesta és una altra, no? de si hem començat, diguem, de la casa per les actuacions més grans en comptes de fer-les per les més petites, per anar aprenent sobre el procés, perquè segurament d'aquí 5-10 anys si hem començat per les petites i a poc anem incrementant, diguem, les dimensions, quan ens haguem d'enfrontar el gran repte d'ocupar grans extensions de sol per fer les instal·lacions més grans, potser ja se'ls plantegem d'una manera diferent, no? Doncs, insisteixo, programació, i també, evidentment, la participació. Vull dir, veure què diu la gent. No podem funcionar en projecte amb una informació pública de 30 dies on els agents directament implicats poden dir la seva. És d'una magnitud, diguem-ne, que requereix d'una planificació, jo m'atreviria a dir, no únicament sectorial, la planificació fins i tot territorial, perquè ha d'integrar el vector energia, però posant-lo en relació amb tots els altres vectors ambientals, paisatgístics, agraris, etc. Penso que al final necessitem això i d'aquí sortiran inconcurrències i d'aquí sortiran desequilibris territorials que no ens agradaran i el Sergi ens dirà és que les Terres de l'Ebre doncs, té més el que li tocaria i altres ens diran és que l'àrea metropolitana de Barcelona mai no pot ser autosuficient energèticament i és veritat, tot això són els temes diguem-ne, que hem de debatre, però per debatre-ho ens cal aquest marc, no un decret llei, per dir-ho així, que doni via lliure a qualsevol mena d'actuació. Per aquesta qüestió última, si em permeteu, només dir que avui el síndic de Greuges ha apuntat en aquesta línia. No? D'ofici va obrir un estudi o un voler conèixer aquesta problemàtica i justament avui ha publicat doncs, una mica el seu criteri. No? El que demana és obrir un debat parlamentari en el qual doncs, se partixi de la base d'una necessària planificació territorial sectorial d'aquestes energies. També demana una moratòria mentre se debati això i es faci aquest pla, perquè s'entén no, que sense pla és molt difícil
fer que els territoris entenguin el perquè de les coses, no? Els territoris rurals, els territoris urbans, i per tant una planificació podria permetre, no?, fixar aquests potencials, aquestes limitacions, no?, com diem, que segurament tindran alguns sistemes per autoabastir d'aquestes energies i requeriran de nous territoris, i jo penso que és fonamental per llimar, per reduir, per matisar, diguéssim, tot aquest conflicte, no?, que s'està generant, que està bullint ara mateix el territori, no? Llavors, un cop tinguéssim aquesta fotografia dels potencials, de les necessitats, de les limitacions, tothom podria entendre, no?, segurament més el perquè de les coses, no? I sobretot, si jo insistixo molt, en desenvolupar, no?, tots aquests sistemes de suport per aquests, que com diu el Pep Sales, no està prohibit avui en dia que una comunitat local pugui fer quatre molins i no sé quantes plaques, no?, però no està especialment estimulat, no? I jo penso que aquest és el camí, perquè és el que acaba, no?, apuntant el que comentava el Ramon també, no?, pot acabar fixant, no?, gent al territori, pot contribuir fins i tot al reequilibri territorial, no?, perquè si aconseguim que aquestes mitjanes instal·lacions, que no seran absolutament d'autoconsum, sinó que serviran també per exportar electricitat a d'altres territoris, doncs poden ser d'una dimensió, podríem dir, més humana, no?, i per tant poden estar implicades més persones laboralment de l'entorn on estan fixades. Sí, aconseguim que el màxim del benefici d'aquesta producció elèctrica quedi al territori, com aquest municipi, no?, que comentava jo d'Alemanya, doncs, clar, no és el mateix un ajuntament que cobri a Catalunya, per exemple, que cobra més per tindre centrals eòliques, no arriba al mig milió d'euros, doncs, clar, no és el mateix fer una feina a nivell municipal amb mig milió d'euros o menys, mig milió és el millor dels casos, que fer-ho amb 4 milions, no? Per tant, jo penso que aquest és el camí o el punt de trobada en el qual se podria assolir el màxim equilibri i la laminació de les tensions i evidentment, amb tot el potencial, no?, d'implantació que requereixin els diferents sistemes en cada moment d'aquest futur que tenim per davant. No veig cap problema en que la transició s'hagi de fer només a base de lo gran, no? Jo penso que també en aquest intermig podem trobar una expansió molt important de potència instal·lada arreu dels territoris i que tot plegat contribueixi, no?, a elevar, doncs, totes aquestes demandes intercanviades, evidentment, no?, autosuficiència connectada, no?, o sigui, el concepte. Sí. Fem una cosa. Del decret, jo diria que el que cal aturar són les emissions de CO2, en cap cas els projectes que no tenen cap impacte, i ser capaços d'aquells que sí que en tenen, doncs, estudiar-ho, eh? Però no posar-los tots en un mateix bloc, perquè si no aquests projectes que ara diu en Sergi, que comparteixo, d'escala més petita, també els pararem. I n'hi ha molts que no tenen per què estar separats. Al contrari, podria ser una manera d'incentivar-los, no? De dir, escolta, a partir d'un cert tamany de projecte, d'ubicació, d'impacte, doncs, seria una molt... I reflexionar que la ponència d'autorització de projectes és extraordinàriament garantista dintre el context de renovables a l'Estat. Vull dir que ens pot semblar poc, però també hem d'entendre que no és poc, que els promotors ho consideren que és extraordinàriament garantista, eh? I que, per tant, per fer el debat franc, és interessant que tinguem totes les visions sobre la taula, no? Sí, doncs podria fer, per exemple, una moratòria parcial, no?, per laminar, de dir, doncs, per davall de X megawatts o X hectàrees, doncs aquests podrien continuar i de moment parem, no?, una mica. No, i no parem del tot, perquè és el que dius tu, potser en un futur els necessitarem, no?, de dir, parem un moment per veure si en un futur el més immediat possible es poden donar respostes si són necessaris o no pel model que nosaltres puguem gestar, però mentrestant aquests que són més menuts, més d'una escala, doncs, més assumible d'entrada, que segurament no generen tant impacte, ni tant consum, ni tant conflicte, doncs aquests puguin tirar endavant, no? Mentrestant, vull dir que jo penso que caldria afinar aquesta moratòria amb aquest punt, no?, de no prohibir, no?, tots aquests projectes més petits o mitjans, no? Això estaria d'acord amb el que comentes. Molt bé. D'acord. Bueno, simplement per comentar una pregunta que ens ha vingut a través de YouTube, que potser ja l'heu contestada o potser està relacionada amb això que he comentat, que és la Pauline Solvitche ens pregunta si sabeu algú de vosaltres per què no s'han fet processos participatius en els cas dels projectes que ja estan actualment o bé implantats o bé en vies d'implantació.
D'entrada perquè el decret llei no ho preveu i, per tant, ni les empreses ni la Generalitat desenvolupen aquests processos. Si el decret llei o un altre instrument s'hagués fixat doncs l'obligació o fins i tot la recomanació, no?, d'obrir aquests processos d'interlocució amb els ens locals, doncs segurament les parts haurien d'establir aquests procediments, però jo entenc que com que no estan obligats a fer-ho, doncs no ho fan. Jo crec que és per això. Déu-n'hi-do. Jo també crec que efectivament és un element, quan parlava, no?, de la necessitat de crear instruments, bé, lògicament la participació ha de ser un element fonamental d'aquests nous instruments per planificar, no?, per saber què entén no només el consistori, sinó entén també el conjunt de la ciutadania. Sí, com hi ha d'altres aspectes, com els econòmics, que tampoc estan regulats en aquest decret, no?, o en un altre que s'escaigués per fixar aquestes retribucions. I justament avui ha sortit una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que avala una demanda que havia presentat l'Ajuntament de Batea contra l'empresa eòlica que està allà al terme, una de les empreses, perquè l'empresa, a partir del 2013, doncs va justificar una rebaixa amb això que diem de la part del conveni, no?, dels ingressos de conveni. No sé si tinc la notícia aquí davant, li pagava entre 20 i 30.000 euros, no?, la proposta de l'empresa, quan l'Ajuntament, per conveni, i considerava que el que se li havia de pagar eren entre 130 i 200.000 euros. No? I, per tant, doncs, ara finalment s'ha donat la raó a l'Ajuntament, però és el que diem, no? És a dir, si això estàs fixat per llei, no?, i tothom sàpigues les regles del joc i sàpiga quines són les contraprestacions econòmiques, doncs estalviarien tots aquests maldecaps, no?, un ajuntament petit com Batea de 2.000 habitants, no?, haver d'enfrontar amb un procés llarg, que ha sigut llarg, la resolució és d'ara, però és un recurs que es va presentar fa molts anys, doncs evitaríem segurament molts d'aquests conflictes també, no?, tant per part de les empreses, que sabrien doncs les regles del joc, com per part dels ens locals, no?, que sabrien què és el que poden obtindre, i a partir d'aquí posàvem una balança i decidir si estan més o menys d'acord o no, i fins i tot doncs demanar més millores, no?, però que hi hagués uns mínims ja garantits que, com diem, ara mateix no estan garantits, no?, i obliguen els ajuntaments a anar a contenciosos contra les empreses per incompliment de conveni. Jo penso que és una de les qüestions fonamentals que s'hauria de fixar també en una nova reglamentació, no?, que pogués ampliar i millorar aquest actual decret llei que per mi ja partís, ja ho he dit abans, de la base d'aquesta, diguéssim, fora de lloc quan no té pla. No? És a dir, fa 20 anys, o farà 20 anys l'any que ve, quan se va aprovar el decret 2002, que és el que va permetre, no?, la implantació de la primera onada, com a mínim, no?, va haver la diferència i de fer un pla, no?, que era molt mínim, segurament, i que era molt millorable, però almenys hi havia un pla, no?, i com a mínim hi havia unes regles del joc, més o menys públiques, que ara ni tan sols tenim. No? I per això jo crec que és una de les fonts del conflicte el fet aquest, no?, de cop i volta se sent com una allau, perquè és que realment és així. Vull dir, quan mires l'ovisor eòlic a segons quins municipis, la gent s'atabala, perquè diu, hòstia, és que, no, clar, tot això segurament ho evitaríem amb una correcta planificació i segurament canviant els procediments també, no? Perfecte. Moltes gràcies per aquest aclariment. De moment, ja, ara mateix ja no tenim més qüestions. Si algú vol afegir alguna cosa és el moment, perquè si no, com que ja ens hem passat de l'hora, iniciaríem la clausura de l'acte. No sé si hi ha alguna pregunta addicional i, si no, ho deixaríem aquí. No sé si Pep vol afegir alguna cosa. Jo, per part meva, doncs, agraïm moltíssim la participació dels quatre ponents i de les seves presentacions i dels comentaris addicionals. I no sé si en Josep, en Pep, vol dir alguna cosa més. Jo m'afegeixo al teu agraïment. Res més, vull dir, gràcies als ponents i a totes les persones que hi han participat. Doncs d'acord. Doncs dit això, bé, espero que aquest acte hagi estat una mica més, contribuint a obrir el debat aquest i veient les mancances que tenim en aquest tema sobre el territori, que no són poques, i per tant, segurament que donarà lloc a peu a futurs debats i futures discussions. Res més, aleshores tanquem aquí, clausurem l'acte. Moltes gràcies als assistents, moltes gràcies als participants, ja sigui de YouTube o els que han entrat via Zoom. I res més, recordar-vos que el proper 26 de maig tenim un altre acte i que en breu rebreu la notificació per participar en aquest següent acte. Gràcies a tots i fins la propera.